Arribes tard. Aquesta ciutat està impossible. M'he trobat dues vagues, una de metro i l'altra de quilòmetre. Tinc novetats. He acabat un invent. El paracer? No. He inventat el Turmix. Llàstima. Per què? El Turmix fa temps que està inventat. Què vols dir? Carai, que no és res de nou. La meva dona en té tres a casa. Estupendo. Sempre em passa el mateix. A qui li toca moure? Sabies que l'Olivia McIntyre és una dona? I que està molt bona? Carai, primera notícia. Aquest vespre soparé amb ella al restaurant del porc. Carai. I ara, si me'n roco, estàs perdut. Ja ho veurem. Escaqui. Llàstima. Tan interessant que era la partida. Ho has fet després, Claus? No, m'he esmunyit. Bé, me n'he d'anar. Adéu-siau, Mortimer. Ja jugarem una altra estona. Estupendo. Estupendo.